Bé, ja podem començar i començarem per presentar-me. Jo em presento perquè si no, no sabreu dir aquesta que fa aquí. Jo sóc Montse Torres, de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, i com que la nostra associació va participar des d'un inici amb persones, algunes d'elles que estaven encara vives, però teníem diverses sòcies a l'associació que havien estat a la presó de dones de les Corts, com la Tomasa Cuevas, la Victòria Pujolà, la Laia Berenguer, l'Isabel Vicente, i la Maria Salvo és la que ho va aprofitar més. O sigui, la Maria Salvo, des del dia que vam posar la placa a la paret del Corte Inglés fins que es va inaugurar el monument, que ja no va poder venir, però va venir a molts actes abans, vull dir que, i en el llibre ja veureu que hi ha moltes fotos que hi surt. O sigui que és un honor per nosaltres estar aquí el dia que es presenta el llibre d'aquesta història, no? Bé, jo només diré dues molt poques coses sobre el llibre, perquè és realment és això, aquest llibre que es presenta avui és una mostra de com la societat civil inicia un procés obert des del 2006 i va teixint una xarxa d'activitats per donar a conèixer la història de la repressió a la presó de dones de les Corts. És una lluita contra l'oblit. Amb la participació de 20 associacions expreses i familiars de preses, es va constituir la plataforma del futur monument presó de dones de les Corts, en homenatge a les dones preses durant la dictadura. Algunes d'elles van participar en els seus inicis i van arribar a veure la inauguració d'una part del monument. Un dels objectius és donar a conèixer tot el que va passar i continuar investigant, així podem mantenir viu el record de tantes dones oblidades, perquè les seves lluites i les seves vides continuïn sempre a la nostra memòria. Les dues representants de la plataforma, que són la Maria Victòria García i Gaitero i l'Anna Maria Batalla i Solà, després ja explicaré la vida, però ara les dues que tinc al costat són les de la plataforma, i els tres escrivents, autors, autores i autores, que clar, aquí és un problema, autores, les persones autores, no? Parlarem després de nosaltres. O sigui que començarem amb la intervenció d'una mica cadascú, a l'acabar obrirem un torn de paraules i després d'aquest torn de paraules anirem al perímetre a llegir punts determinats del perímetre, d'allà on hi haurà el perímetre que està aprovat però no hi és, i llegirem frases de les preses. Llavors, una mica és anar després allà, i penso que és una cosa que està molt bé, ja ho vam fer un altre dia amb una altra presentació del llibre, realment penso que té molta gràcia, no? I això és seguint una mica la recomanació que fa el llibre. Diu: visítenlo en Barcelona, en el Chaflán, donde confluyen Joan Güell y Europa, y dediquen al menos un pensamiento a las mujeres que habitaron, sufrieron y lucharon en ese espacio ya desaparecido. O sigui que complirem això, no? Podem fer-ho ja.